Pròxim episodi... Muzan Kibutsuji. Continuarà. Fins diumenge, posa't en mode anime. Amb un canal pop-up especial que podràs veure a les plataformes digitals de l'X3. Com mola! Endavant! Anem a rescatar-los! Si no ho evitem, el món humà serà destruït. Ataca'l de cara! No podem abaixar la guàrdia! Gràcies per tot! A reveure! Som anime! Som X3! Un noi ben estrany. Tot anirà bé. Som anime! Som X3! Konnichiwa, soc en Jin i avui us vinc a parlar d'una de les sèries anime més populars del moment que has de veure sí o sí, Haikyuu. En poques paraules, per si no la coneixeu encara, Haikyuu es tracta d'un anime d'esports, concretament del voleibol. I si no t'agrada el vòlei, no et preocupis perquè després de veure Haikyuu estic segur que t'encantarà. Ens conta la història del Shoyo Hinata, un jove aficionat a aquest esport que comença a l'institut i s'apunta al club de vòlei amb el gran somni de convertir-se en un jugador professional. Tot i que hi haurà un inconvenient, i és la seva alçada. És molt baixet, però no passa res, perquè demostrarà a tothom que amb una grandíssima força de voluntat i constància es pot aconseguir qualsevol cosa que et proposis. Si el Hinata us ha agradat, estic segur que gaudireu moltíssim de Haikyuu perquè el millor que té són els personatges. Com per exemple el Kageyama, que si el Hinata és un noi molt alegre i eixerit, ell serà tot el contrari. Però amb el pas del temps i amb la bonica amistat que tindran aquests dos i la resta dels companys, sentirem que som un més de l'equip. Viurem partits d'allò més emocionants, on hauran de veure's les cares amb equips molt bons i demostrar qui són els que han entrenat més fort. Tot això acompanyat d'una música increïble i una cançó al principi de cada episodi espectacular, de les meves preferides de l'anime. Ja sabeu, una història emocionant de vòlei on aprendrem a guanyar, a perdre i a passar-ho bé, on el més important serà el treball en equip, la força de voluntat i sobretot l'amistat. Haikyuu a l'X3, no te la pots perdre!